Bé, doncs aquí tenim el Rodrigo Gaete amb nosaltres, que és el director del museu d'aquí, del museu d'Isona, i ell ens explicarà una mica de què va la Dinogresca aquest any. És el tercer any ja, per tant, se suposa que això ja va sol. Sí, va sol. Jo crec, interessant, bueno, explico una mica l'inici de la Dinogresca, no? Per què ha nascut la Dinogresca? Per què fem la Dinogresca aquí a Isona? Bueno, Isona és la zona de Catalunya on més restes de dinosaure hi ha. Trobem molts jaciments amb ossos de dinosaure, petjades, i d'aquí va sortir la idea de fer, diguem-ne, com tornar els dinosaures un dia a l'any, a la vida, que vinguin aquí doncs, a fer una mica de festa, no? I així va néixer la Dinogresca. Aquesta és la tercera edició, com deies, i acompanyant el Cornelius, que és el dinosaure, drac dinosaure bueno, que hem fet aquí per fer aquesta festa, doncs aquest any l'acompanyen tres colles. Venen de Ribera d'Ondara, amb el drac Aimèric, venen d'Alcarràs, amb la Puput, i venen el drac de Tremp també, amb el grup de Diables Lopeirot. Bé, això ens assegura que hi haurà molt de xivarri, molt de foc, i a més feu un cercavila pel poble, no? Aguantarà el temps? Ens seguirà la gent per el... Sí, esperem que sí, és a dir, cada any ha sigut un èxit. Vull dir, és una festa que des del principi ha tingut un poder de convocatòria bastant important i suposo que aquest any, malgrat la previsió del temps diuen que és una mica dolenta, de moment ha aguantat, esperem que continuï així i que continuï sent un èxit de públic. Bé, estem aquí a la plaça d'Isona i veiem que hi ha doncs, caps de dinosauris, dinosauris petits, làmperes amb caps de dinosauris, amb ales, etc. Tot això ho heu fet als tallers que hem fet a tallers per la festa. En fi, com ha anat l'experiència? Excel·lent. Bueno, ja et deia, no?, que el drac, per exemple, que tenim aquí a Isona va sortir de tallers per la festa, no?, a través de Fusi, no? I cada any hem anat fent tallers diferents i cada vegada, doncs, amb aquests elements que hem anat construint cada any, doncs, li anem donant un aspecte més dinosàuric, no?, a tot el que és la plaça i una mica al poble. I bueno, això cada any és més complet i més maco. Jo tinc la impressió que el museu d'aquí d'Isona sou una mica d'aglutinadors, no solament de la festa aquesta, sinó d'un munt d'activitats que crec que es fa aquí a Isona. Com ho encaixeu això des del museu? Sou un equip que treballeu durant tot l'any també per les festes d'aquí del poble? Sí, evidentment, clar, el museu sempre està ficat en totes les mogudes, tant culturals, festives, tot. Jo què sé, des de tallers que fem amb canalla a l'hivern que venen de col·legis i es portem a veure coses de dinosaures o d'història, no? No només dinosaures, fins coses com aquesta, no? Inclús el museu està molt implicat en el tema de la Fira del Bolet, que potser és un tema que està una mica allunyat dels temes que toca el museu, però bueno, que el museu és això, no? Una mica aglutinador de tot aquest tipus d'activitats i la Dinogresca és un exemple molt clar, no?